Doncs amb aquesta melodia encetem la darrera secció de la DO Conca de Barberà d'aquesta temporada 2025. Avui, amb un restaurant i amb un celler de Solivella que segur que molts dels nostres oients reconeixeran perquè és un lloc de pas, és un lloc d'aquests de tota la vida, és un lloc que ha evolucionat com el vi, amb el pas del temps. Avui tenim aquí els propietaris, els creadors del restaurant de Can Traver de Solivella. Tenim l'Antonio, el pare, i dos dels seus fills, o els dos fills, en Josep Maria i en Joan Carles. Benvinguts a Carrer Major. Hola, bones. Antonio, avui que t'hem pogut treure del restaurant i de la vinya, ens fa molta il·lusió que ens expliquis una miqueta com va començar tot plegat, no? Perquè a vegades veiem projectes que ja són aquí dalt de tot, però tot això comença d'alguna manera algun dia. Sí, bueno, mira, jo sóc una mica revolucionari i sempre m'ha agradat el món del vi i el món de la restauració i clar, són dos projectes que lliguen molt. El vi i el menjar són dos projectes que són perfectes. I llavors em va bé, com que ja teníem les vinyes i produïem vi, i tenia la mania de dir, bueno, doncs hem d'embotellar vi. I l'any 84 vaig començar a embotellar. O sigui, vam començar a embotellar l'any 84 el primer cava. O sigui, el primer cava amb DO cava de la Conca de Barberà va ser el nostre. Que al principi el volíem treure amb el nom de Cal Gasset. Però llavors va resultar que hi havia una casa francesa que es deia Gosset i no va ser possible posar-hi cava Cal Gasset. I llavors vam posar el cava, com que jo em dic Sans i la meva dona es diu Traver, doncs una dissenyadora molt amiga nostra diu, ostres, si ho teniu la mar de bé, posem Sans Traver. Llavors va néixer el nostre cava l'any 84 en nom de Sans Traver. He començat també preguntant per la història del restaurant. L'ou o la gallina? Primer va ser el restaurant i després les vinyes? Primer va ser el restaurant. Quan es vam casar la meva dona i jo, perquè això ja fa molts anys, ella feia de Bart. I el projecte vam començar-lo ella i jo. Quan es vam casar vam dir, bueno, el món del Bart és inviable. El món del Bart és un negoci una mica molt justet en un poble, ens hem de girar de cara a la restauració. I llavors vam començar a posar fil a l'agulla i teníem un amic molt important, catedràtic d'arquitectura i poeta, que és el Joan Margarit, i és el que ens va fer un foc que encara existeix el mateix avui en dia, al racó del restaurant, i dir, comencem a fer coses a la brasa, fèiem una cuina senzilla, però d'aviat vam evolucionar ràpid i vam acaparar molta clientela a tota la comarca. I aquí va començar. La primera cuinera, doncs, era la teva dona? Sí, la meva dona i la meva sogra, i la mare de la meva dona. I fèieu aquesta cuina tradicional. Jo deia que molts dels oients reconeixeran, perquè jo com a nouvinguda i nou arribada a Solivella, aquella carretera que va cap a Andorra, molta gent que conec m'ha dit, no, és que a Can Traver paràvem de camí a Andorra. Sí, tant. Bueno, allí que llavors ens fèiem cosa a la brasa. O sigui, una cuina molt senzilla, però molt natural i bona. I això agradava. A més, també jugàvem que a la comarca restaurants en aquell temps pràcticament no n'hi havia cap. Poquíssims. Carretera de sorra era o ja estava asfaltada? La carretera estava asfaltada, sí. Però estava asfaltada, però imagina't que al mig del poble aparcaven els camions al damunt de la cera. O sigui, no hi havia ni voreres. O sigui, els camions aparcaven al damunt de les ceres que anaven a dinar. Cosa insòlita, cosa que ara quan ho penso, era possible que paraven els camions al damunt de la vorera? Doncs paraven al damunt. Clar, el 84 has dit això, el primer embotellament del cava. I el restaurant, quan obriu portes? El restaurant el van obrir els meus sogres com a bar l'any 1950, que per cert, aquest any fa 75 anys de l'obertura. Era un dels motius pels quals també volia que forméssiu part de Carrer Major, perquè esteu d'aniversari, tant del celler com del restaurant, a banda que ja vam parlar de vosaltres, que vau rebre un premi de l'Associació d'Hostaleria de Tarragona. Sí, i ara, a més, vam fer tot un projecte ja pensant que havien de fer els 75 anys de l'obertura del restaurant. Vam guardar un cava amb rima, o sigui, sense tocar-lo de baix al celler, que té 10 anys de criança. I llavors aquest cava es diu igual Sans Traver, però té el pseudònim d'Invictus. O sigui, és un gran cava. Bueno, clar, 10 anys de criança és un top al món del cava.
Ara també parlarem d'aquestes joietes, d'aquestes petites joies que has comentat, que heu volgut portar i que, a més, no han sortit gaire, no han voltat gaire per la comarca, aquestes 3 ampolles, no?, que comentàvem. No, això sí, això és Aquest únic, cava, Sants Traver, explica'ns aquesta cosa avançada que tu deies. Jo he sigut sempre inconformista una mica, no?, que has tirat molt del carro, i aquest cava també porta alguna cosa a l'etiqueta que també és curiosa. Ui, això va portar jaleo, va haver de plantar per poder-ho posar. Nosaltres, l'any 84, quan donem d'alta, clar, tu fas una etiqueta i te la té de donar d'alta el Consell Regulador del Cava i llavors passa pel Departament d'Agricultura. El Departament d'Agricultura l'any 84 tot era castellano parlante, o sigui que això anava així, anava a toc de pito. I bueno, jo em feia il·lusió fer l'etiqueta i posar mètode xampanyuàs que es podia posar, llavors se podia posar, i a més, producte de Catalunya. Ui, mare meva, quan van llegir un producte de Catalunya, ja hi vam ser-hi. Diu, home, producto de Catalunya. Diu, ¿cómo va esto de producto de Catalunya? Bueno, dic, si no es producto de Catalunya, no lo ponemos, pero si lo es, lo dejamos. Hombre, dice, en castellà, dice, claro que lo es. Pues si lo es, lo dejamos. I si vam estar toma i daca una bona estona, pues al final es va quedar. I està. I les altres 2 ampolles, quina història tenen? Les altres 2 ampolles, mira, aquesta jo era una mica que ja m'agradava aquest món, i l'any 82, pel meu propi gust, vaig agafar vi, el vaig posar en una ampolla, vaig fer una etiqueta, i bueno, clar, cap patent ni res, perquè llavors no estàvem ni a Déu Conca de Barberà. Però l'any 82, ja per tots els amics i per totes les famílies, jo ja embotellava vi d'estrinquis, però perquè em feia gràcia. I llavors ja vam saltar a l'any 92, que llavors sí, amb Déu Conca ja vam començar a embotellar un vi d'ull de llebre, cabernet i garnatxa. Sí. Josep Maria, jo també tinc ganes que parlis una miqueta. En Josep Maria està aquí molt a segon terme, però si aneu al restaurant el veureu allà ben enfeinassat. Explica'ns una miqueta aquest salt que vau fer d'aquesta cuina més tradicional, més de brasa, que encara manteniu i que seguiu fent un menú entre setmana, i després tota aquesta cuina més d'alta gastronomia, en podríem dir. Sí, doncs mira, això va ser, quan mon germà, ell va acabar el COU, doncs ell el que va fer, se va quedar al restaurant, però per la terra, i fer de camarer. I llavors jo, quan vaig també acabar, vaig seguir els seus passos i també em vaig voler quedar. I total, que al final el que vam fer va ser anar amb uns cursets a Barcelona, a la Hoffman, i evolucionar, mirar llibres i tot, i vam fer un giro totalment al restaurant. Ell va començar fent postres i jo vaig començar a la cuina. I així cadascú feia la seva banda. I mira, a dia d'avui, el que anem menys és a la terra, el que anem totalment, 100% és al restaurant, i a la bodega, mira, aquí tens els tres socis de la bodega. Tinc una mica la sensació, amb totes les diferències, però d'estar entrevistant una mica els germans Roca, no?, de Solivella. Bueno, és que sempre anem tots junts, nosaltres. Vull dir, nosaltres som... Bueno, és que quan entrem al restaurant, jo crec que una cosa que és molt de la vostra marca és aquesta familiaritat, que arribes i veus el pare, i el pare et porta l'oli, i el fill és allà, i l'altre fill també, i les joves, i... Vull dir que no heu perdut una mica l'essència, no?, amb què vau fundar, doncs, el restaurant. Nosaltres no ho fèiem mai. Si un ve al restaurant, sempre, o si un no està malalt, que és raro, sempre hi som tots, sempre. Mira. De fet, tenim sort que ara, perquè ho sàpiguen, que no tothom comenci a trucar, bueno, no sé si agafeu reserves, però bueno, que ara esteu 15 dies de vacances, per tant, descanseu, carregueu piles per tornar amb més forces a partir del 15 de juliol, em comentàveu. Com és, doncs, aquesta cuina? Què hi trobem ara? Si algú ve al restaurant, què hi ha? Bueno, ara hi trobem, doncs mira, de postres que els fa el meu germà, tot alta gastronomia, els fa tots superelaborats, i de la cuina, doncs hi ha les dues coses, la part tradicional de tota la vida i part del to d'ara. I bueno, el que faig és cassoles, les cassoles que feia la meva mare, que m'ensenyava, doncs, encara hi són al restaurant, però cassoles de xup-xup. Ara em trobo molta gent que ve, de cuiners i amics, i em diuen, hosti, tu, això sí que és xup-xup. Clar, és que molta modernitat, però és que cada cop la gent tenim menys temps i ganes, segurament, no?, de passar hores a la cuina. Per tant, és perfecte, fantàstic, una sort que tinguem cuiners que encara hi poseu tot el talent i tot el producte, no?, perquè això també. Parlem una miqueta del producte, parlàvem de l'ADO, evidentment, a Can Sants Traver hi trobareu els seus vins rosats, blancs, negres, no?, tot fet a casa, però a més també hi feu el pa, teniu oli, suposo d'aquí de quilòmetre zero. Què hi ha de tota la comarca?
Bueno, de tota la comarca agafem de botiguetes tot el que podem. Nosaltres ens agrada molt tot de proximitat. I després també tenim, evidentment, cants del nord d'Espanya, que fem a la brasa, xuletons i de més. Però tòfonis, per exemple, compro molt el dirat d'aquí, com se diu, de Vallclara, i bueno, tot el que podem ho comprem per aquí. Ara de què és temporada? Ara quin és el producte estrella que esteu treballant ara just a tocar el juliol? Ara, tomàquets. Tomàquets és el punt clau ara, perquè és quan estan millor. Amb què ho maridarem, tot això? Perquè, clar, aquesta és la secció d'EO, jo volia parlar perquè tot va interrelacionat. Vosaltres teniu el celler, que és visitable. Expliqueu-nos una miqueta aquesta joia de la corona que teniu allà amagadeta, però que es veu que és molt, molt, molt especial. Bueno, el celler fem les visites nosaltres, i això sí, nosaltres no ens dediquem a fer visites perquè com que tenim molta feina no podem abastar tant. Llavors el que fem són sempre per clients i concretades. Si me concreten amb temps, doncs ens estem disposats a fer-los visites i bueno, la gent s'ho passa pipa. Què teniu ara, ja per anar tancant, dins de la vostra carta, quina és l'oferta que teniu de vins i de cava? Bueno, de cava tenim, com ha dit el cava aquest de 10 anys, després tenim el cava, l'altre que ve al darrere, que en té 6 també ja, i el cava rosat d'Atrapat, que ens han premiat els Premis Binari. I després de vins tenim el molt conegut, el llum de vi blanc, aquest ara està a dalt de tot, perquè amb la calor i menjar més suau és perfecte, i després ja passem al rosat, el vi rosat d'Atrapat, que ha pogut també ser d'allò de la Conca de Barberà amb el Trapat, i vins negres, 3 o 4 vins negres. Parlava el teu pare que és un projecte que ha anat creixent, que ha anat evolucionant, que heu picat pedra també per fer coses diferents en una comarca que, com deies, no hi havia aquesta oferta i ser pioners sempre té mèrit. Ara, a partir d'aquest 75è aniversari en endavant, cap on mireu? Cap on us voleu encaminar? Nosaltres sempre, els nostres projectes sempre es creixen i sempre més que res fer coses que no faci ningú. Hi ha una cosa molt curiosa en tots els nostres vins. Nosaltres mai fem el copatge de vi. Sempre fem el copatge de raïms. O sigui, barregem el raïm i no barregem el vi. I llavors sempre això ens ho va dir un tècnic molt important, que ens ho va començar a fer amb els vins negres, i ara ho fem amb el vi blanc. A l'hora de fer la brema, ja collim les proporcions que necessitem de cada quantitat per fer el copatge, ja la collim de raïm. I llavors els nostres vins sempre surten en copatge de raïm. I és un projecte totalment diferent de lo que hi ha al mercat, però ens dona uns resultats fabulosos. Ens dona uns resultats perquè amb unes aromes diferents, unes textures diferents, no sé, veus un vi que et llama l'atenció una mica. Enguany també vam fer un vi blanc, que aquest sí, aquest el van fer monovarietal, de Garnacha Blanca. Digues el nom, digues, que és molt curiós. Sí, t'ho explicaré més que res, és una cosa curiosa, perquè és un vi natural, o sigui, fermentat i estabilitzat amb àmfores de fang. I clar, al ser natural li van posar un nom natural, amb pilotes. Però a mi ese final, com en Xipella. Sí, amb pilotis. Perquè aquí nosaltres parlem en Xipella i llavors, clar, hem de mantenir la veu. I bueno, mira si he tingut èxit, que ahir precisament vam vendre l'última botella. O sigui, hem d'esperar fins l'any que ve qui vulgui veure aquest vi. Doncs us haig d'acomiadar, agraïm-vos la vostra presència a Carrer Major, com dèiem, la darrera secció d'aquest 2025 de la DO Conca de Barberà. Animem els oients que vinguin a la comarca, que vinguin a Solivella, que passin per Cal Traver, que és d'aquests llocs que us deixarà absolutament satisfets. Gràcies, Antonio, Josep Maria i Joan Carles, per haver vingut a Carrer Major. Gràcies a vosaltres. Agraït. Merci.